Hola, hola, Jara, què tal? Doncs avui et porto mandanga jo, una mandanga bastant bona, perquè avui et vull explicar una cosa sobre conills. Home, conills, un animal que no m'agrada gens per menjar, m'agrada veure'l al camp, molt interessant. Hi ha poca gent que sàpiga que el conill no es pot menjar a la Bíblia. A l'Antic Testament el prohibeix, estic buscant-ho, eh? Però està tan prohibit com el porc, mira, a veure si ho trobo. Mira, però d'aquests... Deuteronomi 14:7. Però d'aquests animals cal exceptuar el camell, la llebre i el conill, que són remugants però no tenen la peülla partida. Considereu-los impurs. Fixa't tu, la gent no ho sap això i és importantíssim. Hòstia, doncs imagina't tu la cua de cristians a l'infern dient-se entre ells, hòstia, jo no sabia que no es podia menjar conills, quina putada, tota la vida fent-ho tot, anant a missa cada diumenge, resant el rosari 3 cops al dia i resulta que no em podia fotre aquella rosseta amb conill els diumenges. De fet, he estat buscant així com a altres cultures la importància del conill, o sigui, tenia temps. Per exemple, els asteques deien que el conill era un símbol d'abundància agrícola. Si hi havia conills, hi havia abundància agrícola, cosa que és bastant explicable, no? Perquè si el sol, el terra, és bastant... hi ha herba, hi ha aquestes coses, és que allà hi naixeran coses. I a l'Índia, i a Egipte, i en llocs així, aquest és més fort, resulta que hi havia déus que reencarnaven amb conills, o sigui, de tota la gamma animal, de tota la tria, es reencarnaren amb conills. Home, per començar, això dels déus que es converteixen en conill és com ser un déu superhumil, no? Com no voler cridar l'atenció. Poden-se convertir en un lleó, en un toro, una cosa, un elefant. Imagina't, no? Però ser conill és com, joder, sóc molt humil, em sap greu, no vull cridar l'atenció. I a Xina diu que a les llebres, quan engendraven, ho feien mirant a la lluna. Però si una dona encinta, una dona embarassada, mentre està embarassada, rebia els rajos de la lluna, el seu fill naixia amb boca de llebre. O sigui, naixia amb la boca d'aquell animal. O sigui, una cosa maquíssima. I, per exemple, a Cambodja, aquests animals treuen la fertilitat, com que el conill va una mica lligat amb fertilitat i lluna. No sé, suposo també l'expressió follar com conills, més d'aquí. Què et sembla? I no has de patir, en principi, per la cua de cristians a l'infern, perquè si hi ha aquesta cua no serà pel conill, perquè allò que t'he llegit és l'Antic Testament, però Mateu 15, 11, diu Jesús, el que fa impur l'home no és allò que entra a la boca, és el que en surt, allò que el fa impur, les coses que diuen. Els hi diu als fariseus. Per tant, aquí, en teoria, fa purs tots els aliments que vulgui menjar l'home. A banda, hi ha una cosa que té el cristianisme, que és que el perdó i la salvació ve per la fe. Hi ha un moment molt xulo, a Fets dels Apòstols, que Pau està a la presó, a Filips, i Déu obre la presó perquè puguin escapar-se. I llavors arriba el vigilant de la presó i es caga de por a sobre perquè diu, ostres, han obert totes les presons, ara s'escaparan i a mi em tallaran el cap. I Pau li diu, no pateixis, que no sortim. Tu tranquil, ens quedem aquí. I el vigilant li diu, vull ser com tu, què he de fer per ser salvat per Déu? I Pau li diu, creu en Jesús, el Senyor, i us salvareu tu i tota la teva família. Que això és 16:31, Fets dels Apòstols. Per tant, en principi, la cua a l'infern, bueno, tu has de currar per estar a la cua de l'infern. Dit això, lo de follar com conills, jo no sé si hi ha un error d'apreciació amb això, perquè crec que el que passa amb els conills és que tenen molts, molts fills cada vegada que la conilla es queda embarassada. És a dir, això
no és proporcional al fet de que follin molt. És a dir, amb una follada ja poden tenir com 30 conills, no sé si són 30. M'agrada molt la imatge de Déu obrint una presó, com un Déu molt punqui que anem a obrir totes les presons i que surtin tots els presos, llibertat, o sigui, violadors, el que sigui, que surtin. I això ho va fer directament Déu així, o va enviar algun animal o alguna cosa, perquè, no sé, saps? Embarassar amb algú és com, vale, qualsevol animal ho pot arribar a fer, però obrir presons. No siguis blasfem. Per aquí no, eh? Aquest camí no el seguiré. Ho va fer l'àngel del Senyor, que és una manera de referir-se a una altra persona de la divinitat, a l'Esperit Sant, a vegades. Bueno, lo dels conills, ho he buscat. He ficat a Google, follen mucho los conejos i m'ha sortit una resposta bastant bona. Una resposta de la pàgina del Carrefour, que el Carrefour té una pàgina en què s'explica moltes coses. Diu que els conills tenen moltes relacions sexuals, relacions que duren 5 segons, amb la qual, quan acaba la relació sexual, el mascle pateix un petit desmai durant un moment, que és com un orgasme, o sigui, es capgira de cap per avall i comença a esparnegar, i es veu que tenen molt desig sexual, o sigui, i per què es veu que el zel dels conills els hi comença als 3, 4, 5 mesos, i clar, a partir d'allà, tota la vida van de zel. No tenen períodes en què deixen d'anar de zel. Van catxondos el que vindria a ser tota la vida. I això, si li afegeixes que follen molt i que tenen un període de gestació de 28 dies o 28-30 dies, em sembla que era, doncs fes números, poden criar a saco. I a més, cada follar, bueno, cada període de gestació poden arribar a parir entre 7 o 8 o 8 cries. Per tant, jo crec que ve més d'aquí de poder-ne fer molts alhora que no de fer-ne molts. I després això em va molt bé per unir l'explicació que t'estava fent dels conills, que resulta que els conills ja ens apropem on vull arribar, ja està arribant, ja el tenim aquí. Els celtes, a Irlanda i Bretanya, tot això, el conill no tenia aquesta connotació sexual, aquesta connotació de fecunditat, sinó que era un animal sagrat directament. O sigui, el criaven per mantenir-lo com a companyia, no es consumia la seva carn, era un animal sagrat, com un gat a Egipte, com una vaca a l'Índia, doncs els celtes i a la Bretanya tenien els conills. Però allà on volia arribar jo era a l'època medieval, a l'època on es feien manuscrits medievals. I allà apareix una imatge del conill que fins aquell moment no s'havia vist. Ara que ho dius, no recordo, ni ho buscaré, clar, perquè vull que m'il·luminis. Però sí que recordo alguna cosa d'un conill que apareix en un manuscrit medieval, com en la vinyeta, així com dibuixat al voltant del text. I no recordo què és, però crec que tenia bastanta gràcia. Doncs sí, va per aquí. Bueno, ara t'has de situar com a l'època, el nombre de la rosa, vale? Baixa edat mitjana, en un monestir, en un d'aquells menjadors de pedra, superllargs, tot de taules, gent fent llibres, gent creant-se ells mateixos la biblioteca, no transcrivint llibres, fent còpies. I resulta que allà hi havia els il·lustradors, vale? Els que ficaven dibuixos i sanefes i tot el recobriment com barroc que portaven tots aquests llibres. I resulta que els il·lustradors, a veure, rere tota la serietat i tot, i no em vull ficar amb l'església, evidentment, no em tornaré a ficar amb la teva sensibilitat cristiana, però rere aquesta prohibició de riure de tot això, evidentment hi havia riure i tot això.
Precisament en els còdexs, aquests que creaven els medievals, aquests monjos medievals, estaven plens d'humor. Era el lloc, als marges d'aquests còdexs, eren el Twitter de l'època. Tot el que no podia sortir a davant, en la pàgina principal, ho amagaven com als marges, que quedaven amagats al llom, gairebé. O sigui, tot això s'ha descobert quan han restaurat llibres, quan han tret pàgines. I resulta que allà doncs hi havia molts dibuixos, entre els quals dels conills. Què passa també? Que ells de vegades dibuixaven coses que no havien vist mai. Per exemple, dibuixaven balenes. Les balenes les feien com verdes, amb cara de gos. Hi ha un dibuix d'un cargol amb cara de porc, un cocodril, que és com té cames de gasela, un castor amb cua de peix. O sigui, era tot una mica desfasat, perquè evidentment aquella gent no havia sortit d'allà i no coneixia res de res. Però amb el conill és un cas diferent. El conill se'l pinta com un animal assassí, agressiu, violent. Això del riure és molt loco, en realitat, de l'església. Jo fa poc vaig llegir un purità que encara deia això, que no estava bé riure, que Jesús no havia rigut en tota la seva vida. I clar, els evangelis no surten en cap moment que rigui. I d'aquí, doncs, s'extreu la idea de que riure està malament, cosa que és absolutament anticristiana, perquè si alguna cosa té el cristianisme és l'alegria. L'alegria De fet, l'Evangeli és una bona notícia. És bona notícia, és en grec. I aquesta bona notícia fa que la gent sigui feliç d'haver trobat la veritat, no? Que deia Jesús, però sí que és veritat que era com una cosa que tenien molt entre cella i cella, de no riure. Vale, conilles així, per què? Sí, sisplau, anem al conill, que això està quedant com un pamflet cristià, I per curiositat, així com pel que has dit, a la Bíblia hi diu que Jesús respirava? Perquè, saps com... Hosti, clar, si tampoc hi deia, també està malament fer-ho, no? Bueno, si estem ja a aquest nivell, que hem de dir aquestes coses, ja potser parem, eh? Com tu saps, respirar és una activitat implícita en el fet d'estar viu. Per tant, no es diu, perquè estar viu implica necessàriament que Jesús respira. Sí. Tota la raó. Crec que la nota abans no la posaré, perquè és claríssimament com un argument del cunyau ateu, saps? El cunyat que va d'ateu. I no ho és, perquè realment tem a morir, però es defensa amb un humor que crea molt punyent. Conills assassins. Conills assassins, vale? Les imatges aquestes que et deia dels marges són tot de conills assassins. Conills que maten, conills que apunyalen, conills que porten, entre dos conills, porten penjant a un paio, d'un pal. Fins i tot hi ha imatges que es veuen conills arrencant la pell de gent, vale? I a més, el dibuix del conill... Ja ho expressa molt, això. Són conills que foten cara de cabrons, tenen uns ulls supergrossos, com de por, molt fixes, que miren, o sigui, tenen una visió frontal, no miren el dibuix endavant, et miren a tu com a lector d'aquell llibre. I a més, caminen sobre dos potes moltes vegades, o sigui, que estan molt, molt humanitzats. I això, aquests dibuixos, responen a un art o una corrent d'art que es diu drolerie, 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 que el que feia molts cops era canviar de rols, vale? O sigui, pillava coses que normalment els humans feien als animals, doncs ho capgirava per fer humor així, no? Molts cops per
evidenciar la covardia i l'estupidesa dels humans, sobretot dels humans, de persones il·lustrades com les que es movien dins aquests monestirs, doncs el que feien els dibuixants era capgirar els rols per demostrar com de ridículs eren els humans. I d'aquí en treien aquesta part còmica, aquesta part que ara mateix ens fa molta gràcia perquè és com absurda, té com aquest rotllo absurd, però que segur que hi ha molta part d'aquests dibuixos que no pillem, de la gràcia que els hi devia fer ara, que els hi devia fer en aquell moment. Però ara ens quedem com una cosa absurda, vale? Com el conill que mata una persona, una cosa super absurda. I precisament de lo absurd ve l'últim pas que et volia explicar amb tot això. Em sembla boníssim això. Tinc moltes ganes de l'últim pas. I sobretot és molt guai en el sentit de que a vegades tendim a veure els creadors antics, il·lustradors, escriptors antics de fa, jo què sé, 600 anys, com que no eren com nosaltres, estaven una mica per sota, no tenien tant sentit de l'humor, ni eren tan intel·ligents, ni... I al contrari, no? També tenien molt sentit de l'humor, eren superintel·ligents, tenien capacitat irònica, sarcàstica i parodiaven a la seva societat millor que nosaltres, en el sentit que a ells els hi podia costar car. Vull dir que m'encanta, sembla fantàstic. Sona molt guai que això que has explicat. Sí, és que, clar, jo també ho pensava, això, una cosa feta per fer riure unes premisses, un referent, un lloc, una societat, una manera de pensar, de viure i tot, i que, hòstia, que haguin passat 500 anys, 600 anys, i que faci riure d'una altra manera. O sigui, sense referent, sense tot aquell context que pugui fer riure. A mi això em flipa, saps? Com es veurà, saps, l'humor que s'està fent ara d'aquí 500 anys? Serà igual d'intel·ligent que aquest? O sigui, sobreviurà tots aquests passos de la història? O morirà com ben a l'aire? Bueno, ben a l'aire, no sé si és la millor expressió, però ja m'has entès. Ara ho estem fent pitjor que mai, tio, perquè l'exemple més clàssic, com fan les Ya Lo Loco, jo l'entenc ara i puc riure ara i l'entenc al 90%, crec. Shrek, la pel·lícula Shrek, si la recordes, d'aquí 20 anys no s'entendrà el 50%, perquè són referències absolutament contemporànies i molt reduïdes al que fan servir per fer conya. Fan conya de Matrix, de coses així. I crec que estem fent literatura, humor, etc., molt, molt concret del nostre temps, amb coses del nostre temps, amb coses que estan passant ara, i oblidem que, ostres, hi ha milers d'anys d'història de la nostra família, de gent com nosaltres, i que feien productes que eren comprensibles a la seva època i després. I ara, en canvi, això s'ha perdut una miqueta. Doncs em va de puta mare que m'hagis fet aquesta reflexió, perquè precisament un humor que ha transcendit, com que li passen els anys però que segueix fent riure igual, és l'humor dels Monty Python, no? I als Monty Python, a la pel·li dels Cavalleros de la Mesa Quadrada, trobem un conill. Trobem aquest conill assassí, no? Quan estan tots buscant el Sant Grial, i es troba un home que li diu: allà hi ha una cova, aquell home que comença a treure foc, no sé què. Diu: oh, però hi ha un ésser molt perillós, hi ha un ésser que us els menjarà. I veuen un conill, no? I és aquell conill que quan l'ataquen comença a mossegar-los el coll i els comença a s'encarregar tres o quatre, em sembla, cap d'important, però que això és graciós, que van set o vuit, s'encarreguen tres o quatre i segueixen anant set o vuit. Que això és bastant bo. Però com aquest humor dels Monty Python, que molts cops el trobem, bueno, tendeix a l'absurd, tendeix a aquests gags
que de vegades dius, això no té cap sentit, i en aquesta pel·li particularment és com tot de referents a coses cultes o a coses històriques, a coses literàries. Per exemple, hi ha tota la història que parteix de tota aquesta matèria de la Bretanya, de la llegenda artúrica, d'aquests romanços, d'aquests textos, de bretons, de Chrétien de Troyes, de tota... I ara m'he fet el francès, eh? Chrétien de Troyes, i tots aquests textos, i ells, que és com que els agafen, i a partir d'això fan tota aquesta pel·lícula absurda amb moltes coses, amb molts gags, però que darrere hi ha alguna cosa. I per mi, allò del conill, això és el que et volia dir, com aquest conill que hem vist les vegades que hem vist aquesta pena i que mai ens sabíem explicar per què, doncs sembla com bastant evident que prové d'aquesta tradició medieval de fotre el conill allà al costat del còdex per fer riure els quatre monjos que el veiessin i que es partissin el cul. I això és la mandanga que t'anava a explicar. Rodonet. Ha quedat això. Thank you.